És cert que recebem diàriament qualque tipus d'inquietud, de demanda de veure obra. Las canas duverum que la dundum deno. Las canas duverum que la dundum dum. Que ja jo vengero, que ja jo vengero. Sí, la seva llengua evoluciona a una velocitat en els darrers 30 anys que complica molt les preses de decisions. Diríem que evidentment ha evolucionat sobretot en un àmbit que era escola, d'una manera determinada, però també ha evolucionat en àmbit periodístic, perquè ha uns anys no hi havia periodisme en aranès. En canvi, en aquests moments hi deu d'haver 8 o 10 periodistes o 15 periodistes que han un treball professional, en tot cas. No? També en treball en administració. Hi ha sectors diversos que han pres decisions en aquests moments d'una manera absolutament particular, sense tenir en compte d'altres aspectes de la llengua. No? Cal, diríem, establir aquells perfils de llengua en poder definir d'una manera completa que és una llengua que no podria entrar en certes contradiccions. No? Un diccionari aranès no pot trincar amb l'estàndard de la llengua. Al contrari, un diccionari aranès ha d'estar una obra de reafirmació de l'estàndard de la llengua, aquelles paraules menys usuals, menys correntes, més tècniques, responen a una uniformitat i una coherència respecte de l'occità estàndard. Que la varietat estàndard cal actualitzar-la o metre-la en comú de les altres institucions del territori de la resta del territori occità. Per tant, aquest també és el treball de l'acadèmia, procurar treballar amb les institucions de l'altre costat en poder acordar un solet occità estàndard.